presentada per l'Assemblea Local per la Independència. Aquí tinc la moció que presentava l'Assemblea Local i una llegiré. La tenim tots per la llegiré. Ens adrecem a vosaltres per tal de fer-vos saber que creiem necessari adherir el nostre poble a l'associació de municipis per a la independència. El fet d'adherir-se a aquesta associació comporta que el poble de Puigverd de Lleida se sumi als altres pobles i institucions que ja ho han fet. D'aquesta manera es contribuirà a que el moviment iniciat pel poble de Catalunya arribés al seu objectiu, promoure un referèndum o consulta per a poder decidir el futur del poble català. Per tal de facilitar aquesta decisió, ens prenem la llibertat d'incloure el text del Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals amb data 27 de juliol de 1977. Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals ratificat per l'Estat espanyol també el 27 de juliol de 1967, que en el seu article 1 proclama: tots els pobles tenen el dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret, determinen lliurement el seu estatut polític. Procuren també el desenvolupament econòmic, social i cultural. Tots els pobles poden, per les seves pròpies finalitats, disposar lliurement de llurs riqueses i de llurs recursos naturals sense perjudicar, però, cap de les obligacions que sol·liciten la cooperació econòmica internacional basada en el principi en benefici recíproc i també del dret internacional. En cap cas, un poble no pot ser privat dels seus mitjans de subsistència. Els estats participants en aquest pacte, incloent-hi aquells que tenen la responsabilitat d'administrar territoris no autònoms i territoris en fideicomis, promouran l'exercici del dret a l'autodeterminació i respectaran aquest dret d'acord amb les disposicions de la Carta de les Nacions Unides. Per fet això, creiem que és molt necessari que doneu suport a la moció que presentem a aquest consistori municipal. I el verifico. L'Assemblea Local de la Independència, assemblea.cat, sota signat, demanem que aquesta moció sigui inclosa a l'ordre del dia per al proper ple municipal que hagi de fer aquesta corporació. Exposem. Esdevenir un ampli espai de debat on compartir idees i iniciatives legals possibles, experiències, informació, eines de gestió i tot allò que pugui ser útil per dur al poble de Catalunya cap a la independència, per tal d'assolir les plenes competències municipals. Fomentar i defensar els drets nacionals. Conscienciar la ciutadania de la necessitat que Catalunya pugui exercir el seu dret a l'autodeterminació. Crear una xarxa de promoció exterior, principalment dins del marc de la Unió Europea. Promoure el finançament dels propis municipis. Buscar sinergies en altres àmbits com l'empresarial o el financer. Per fer això, sol·licitem. Proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. L'adhesió del ple de l'Ajuntament de Puigverd de Lleida a la proposició feta per l'Assemblea Local per la Independència. Sobre aquest tema, i sempre dic el mateix, quan surten temes puntuals així, ells seran el grup que tenen total, si no tenen per escoltar, però ells ja m'entenen, tenen total llibertat de votar. El que vulguin. Arrel d'això, i abans de passar a la votació, si voleu dir unes paraules, si voleu iniciar un debat, si voleu proposar alguna cosa, no ho diré? Mireu, ningú votarà res, jo diré alguna cosa. Potser mullaré massa per l'usual, perquè m'ha arribat un punt que algú s'ha de mullar. La gent us mullia molt poc. Jo soc partidari, ho dic aquí públicament, de les consultes i del referèndum. Jo soc partidari que els catalans, un costat i l'altre, tenen dret a decidir el que volen per Catalunya. Jo soc partidari que s'ha de respectar el que surt. Jo soc partidari que el nou govern que surt a les pròximes eleccions té l'obligació de fer un referèndum. Sí que hi ha un problema. Diu, la Constitució. És trist, perquè la Constitució s'ha de fer per les llibertats i per la democràcia de tot l'estat espanyol després de la transició. Però una cosa que es va fer per la llibertat i la democràcia del país, ara dona la impressió que és una barrera. Que és una barrera.
I és la veritat. Jo només demano una cosa, això sí, que es faci per fer, amb coneixement, amb democràcia, legal, sabeu per què? Perquè Europa té 2.000 cultura. I Europa té 2.000. Per tant, jo no vull pesar, jo crec que el poble català té dret a decidir. I no entendré mai que es pugui privar amb un poble del seu dret. Mai ho entendré. I més al segle XXI. S'ha parlat molt en tertúlies, estic fart de sentir tertúlies, estic fart de llegir tot, estic fart, tinc el cap així inflat. Però, continuem. Mireu, hi ha una cosa que són diferents. No són diferents, no són millor ni pitjor. Però sí hi ha una cosa que els pobles us diferencien una cosa molt important. Molt important. Per mi, és opinió personal, per mi. La llengua. La llengua. Si ho fixeu, sempre quan s'ha envaït un poble, quan s'ha oprimido un poble, què ho he intentat fer sempre? Fer desaparèixer la llengua. El primer que fan, intentar fer desaparèixer la llengua. Per què? Perquè és el valor més important d'un poble, la llengua. Per tant, que obtenim diferències, ni pitjor ni més bones, cuidado, diferències, molt important de la llengua, jo crec que el poble català té dret a decidir, té dret a votar. I que surto, el que surto, suposo que tothom ho respectarà. Això ho espero. Vull dir alguna més? Jo m'adhereixo a les paraules de l'alcalde des que va vindre a l'assemblea. N'hem parlat moltes vegades i el que tu jo també ho comparteixo per tant. Per tant, si no més paraules, passarem a la votació. Si no ens adherim, no ens adherim a l'associació de municipis per la independència. Vots a favor? Vots en contra? Per tant, l'Ajuntament de Puigverd queda adherit a l'associació de municipis per la independència.